El Barcelona Supercomputing Center va posar uns sensors per tot l'espai, allà on hi havia escenaris, i es va fer un seguiment de l'activitat del públic, seguint el flux de la gent d'un escenari a l'altre. I a partir d'aquí s'ha fet un estudi de quin és el comportament col·lectiu de la gent que va en un festival d'aquestes dimensions. I s'observen tendències des de detectar comunitats que segueixen un determinat tipus de música i diguem una mica com el recorregut que fan d'un escenari a l'altre, però també altres coses com el poder de retentiva que tenen alguns artistes, que no té per què ser el més famós. De vegades un artista molt petit sap molt bé retenir la seva audiència i un artista més gran, potser la gent, quan en un altre escenari hi ha una cosa més interessant, la gent potser transita una mica. És una mica això, aquest comportament de grans quantitats de gent en el context d'un festival molt gran. En el fons es tracta d'un dispositiu escènic en el que so i imatge van totalment lligats. I so en el sentit de que potser no és música amb el sentit música pop, estrofa, tornada, melodia, etc., sinó que és més una experiència de soroll intensa i sí, molt física. I d'altra banda, una part visual que no són imatges, que no és fílmica, que no és de vídeo, sinó que són llampecs. L'artista ha jugat sonificant freqüències que no són visibles, és a dir, tot això que no es veu o que no se sent, que és so, com li dono forma, com li dono cos i com ho mostro. I llavors el que fa és també visualitzar una mica un, diguem, trànsit d'energia, de so que passa d'esquerra a dreta, imatge que es mou d'esquerra a dreta, llum que es mou d'esquerra a dreta i també la seva performance com a artista és molt física. Ell es mou molt, té una manera molt particular d'expressar-se a l'escenari. I a part de la física en quant a ciència, que també n'hi ha una bona dosi, sí. Es tracta d'una performance també, diguem-ne, sonoro-lumínica. Es tracta de so, de música i uns dispositius lumínics que són una espècie de baldufes que en girar-les es produeixen uns determinats sons. I és un espectacle també molt visual en què, diguem, l'instrument que es fa servir, el so que es genera a partir d'aquest instrument i la imatge que genera formen un tot i és el que ho fa especial. És un artista que explora, ha creat els seus propis instruments i diu, si tots els instruments del món s'assemblen, tenen tecles, tenen botons, tenen cordes, són tots molt lineals, un piano va d'esquerra a dreta, una guitarra també, la flauta va de dalt a baix. Això és una cosa diferent, que es mou diferent, que dona voltes, que rodona. Hi ha molta exploració en aquest sentit, sobretot en el sentit de buscar que l'instrument representi una experiència corpòrea i performativa per part del músic, que pugui jugar, es pugui expressar
i que sigui intuïtiu de fer servir. And your laughter. And if I meet you suddenly, my tongue breaks up and I can't speak. A thin flame runs under my skin. El tercer espectacle, que és Mimo Gloves, que es tracta d'un wearable, es tracta d'uns guants que permeten modular el so. I senzillament movent les mans, amb gestos, pots fer efectes, controlar capes de so, etc. I tot d'una manera molt intuïtiva. Si per tu un determinat so és fer així, doncs fas així. I si per tu un determinat so és fer així, doncs fas així. I finalment, a l'octubre hi haurà el darrer A Taste of Sonar +D, que és el col·lectiu audiovisual local The Silence, més un artista francès que es diu Golden Buck, que ara mateix està afincat a Barcelona i que és un espectacle audiovisual amb mapping, és a dir, una estructura dalt de l'escenari geomètrica en la que es projecten diferents imatges i fa un efecte visual espectacular. Seizes me